Ja s'han iniciat els estudis geotècnics per veure si el terreny de la llera del riu podria aguantar la grua de 300 tones que es col·locaria per desmantellar el monument franquista de Tortosa. L'estudi consisteix en clavar un ferro a 50 metres de profunditat per veure la resistència del terreny. Caldrà veure si la terra del marge dret podrà aguantar la grua. Si tot va bé, estarà un altre estudi el proper 1 de juliol. Tot això, les primeres impressions dels operaris són que el terreny és massa tou. No, és una mica tou, me sembla. Però bueno, jo no ho sóc, el tècnic nostre ens ha de portar l'informe i ell dirà el que aguanta el terreny i ja està. Bueno, ara estem fent un DCPH, un penetròmetre, que es clavem un ferro i on estarem la columna de la resistència de tot el paquet, de tots els metres que baixem. Tot i això, caldrà l'última paraula del tècnic que certificarà si pot anar a la grua a la llera del riu. Si finalment no es pogués col·locar la grua al marge dret, s'haurien de tornar a fer els estudis per veure on col·locar-la i això faria retardar el calendari. Ara bé, si l'estudi geotècnic permet col·locar la grua, es continuaria amb el calendari establert i l'inici del desmantellament seria el 18 de juliol. Es tracta d'un estudi important donades les característiques del terreny i les dificultats del desmantellament. La grua necessària pesa 300 tones i té un braç extensible de fins a 80 metres de llargada. També necessita un radi de gir de 44 metres i ha de ser capaç d'aixecar 7 tones. El vehicle aniria retirant els diferents segments del monument i la resta d'escultures que el componen. Així, en els propers dies es coneixeran els resultats de l'estudi i es veurà si es pot continuar amb el calendari establert o no.